Moltes gràcies per haver vingut en aquest boníssim dia de juny. Gràcies. Molt bon dia, jurats. Benvinguts. La presidenta del Consell Català de Llibre Infantil i Juvenil. Llegir llibres i comunicar a altres lectors la nostra opinió en llibertat, en criteri, perquè tenim dret a expressar la nostra joia de lectors a tothom. Vosaltres doneu sentit a la feina que fer. Ara demanaria a les persones que seuen a primera fila, els editors, els escriptors, que s'aixequin, i els meus companys de taula també, perquè us donarem un fort aplaudiment, perquè és la millor manera d'inaugurar aquesta edició del Premi Atrapallibres. Bé, continuem l'acte. Ara farem el lliurament dels premis. El primer serà la categoria de 9 anys. Ha guanyat un llibre que es diu Amics Monstruosos. L'escriptora, qui l'ha escrit, és l'Anna Manso, les il·lustracions són del Gabriel Salvador i l'ha editat Anima Llibres. Moltes gràcies. No xerraré gaire, que avui tenim molta feina, però sí que us volia donar les gràcies a tot el jurat, us volia donar les gràcies a totes les persones que feu possible aquest premi tan extraordinari i tan sensacional. La categoria de 10 anys l'ha guanyat un llibre que es diu Jo que vaig dormir amb lleons. L'ha escrit la Laia Longan, i l'ha il·lustrat la Sonja Wimmer i l'ha editat Anima Llibres també. Moltes gràcies a tothom. I l'obra guanyadora de la categoria 11 de 12 anys es diu Rodrigo Muñoz Avia i el seu llibre, el llibre que ha escrit, és El signe prohibit que ha escrit. Os lo digo de un modo muy sincero, merci, merci sobre todo por leer. Thank you.
tres llibres fantàstics, com ho són els tres que heu llegit aquest any, i tenir-ne que triar només un és molt difícil. A nosaltres ja ens costa només deixar-ne tres, doncs jo m'imagino que triar-ne només un és una feina realment encomiable. Us felicito a tots. I passat això... El primer de tot que tinc que fer és donar l'enhorabona a tots els guardonats i al nostre jurat absolutament estricte, un jurat de molta categoria, que tenen tots els seus diplomes i que realment és el que em fa que aquest premi tingui sentit. Vosaltres sou els protagonistes. Moltes gràcies, enhorabona, i crec que ara tenim un mag que ens farà un espectacle increïble. Moltes gràcies a tots. Hola, què tal? Molt bon dia, com esteu? Molt bé, i ara al final d'aquest acte anem a fer una miqueta de màgia, de participació. Els que estigueu més callats, més atents, alguns podreu venir a participar a l'espectacle. A mi m'agraden molt els llibres sabeu que tenen moltíssima màgia i la literatura juvenil a vegades doncs pren una mica la flama de la lectura, les ganes, és super, super màgic la literatura. Moltes gràcies.